Molt bona tarda, una setmana més portem l'actualitat del Club Deportiu Roquetén, en què repassem els partits que van jugar els dies 9 i 10 de març de 2019. I també repassem algun resultat que es va produir el primer cap de setmana de març, en què era aturada per Carnaval, però es va aprofitar per recuperar algun partit que havia pendent del futbol base. Anem per ordre de categories, diem que el Prebenjamí aquesta setmana tenia jornada de descans i per tant no ha disputat cap partit de competició. Sí que va competir el Benjamí Groc, que va en el camp del Tortosa Blanc i va perdre per 5-1. També va patir una derrota contundent el Benjamí Roig, que va en el camp del Josep Maria Blanc i perdia per un contundent 8-1. I quan el Benjamí Blau, el Benjamí que juga a la Lliga Federal, diríem que el dia 28 de febrer va recuperar un partit pendent contra el Rapitenc AC, que va acabar amb empat a 3. I aquest cap de setmana va disputar el partit de Lliga que li corresponia i va acabar imposant-se en un partit molt emocionant a l'Ebre Escola per 5-3. Quan el Reví, diríem que el dia 2 de març va recuperar un partit pendent que tenia amb el Batea, i finalment el Roquetén, en un partit molt interessant i molt igualat, va acabar seguint per la mínima per 4-3, i aquest cap de setmana va jugar el partit de Lliga que li corresponia contra la Tortosa, i un altre partit també molt emocionant, en aquest cas acabaria amb empat a 3. Quan a l'Infantil, aquest cap de setmana va jugar el partit de Lliga que li corresponia al camp de l'Ulldecona, i va perdre per 3-0, i quan el Juvenil també s'ha posat el dia de partits, ja que el dia 2 de març va recuperar el partit pendent amb el Rapitenc AB, que va acabar amb empat a 1, i aquesta setmana doncs, va jugar el partit de Lliga que li corresponia contra l'Amposta B, encara que la cosa no li va anar gaire bé perquè va perdre per 1-3. I passaríem a parlar del primer equip del Club Esportiu Roquetén, que aquesta setmana, doncs, a la jornada 24, anava al camp de l'Olímpic de Móra d'Ebre, un camp que les darreres temporades havia anat força bé perquè sempre havia aconseguit resultats positius, però que aquest any malauradament doncs, va tornar de 8, ja que va rebre una derrota clara per 3-0. Encara que el que es va poder damunt del terreny de joc no reflexa el que diria el marcador final, perquè el partit va ser molt més igualat del que reflexa el resultat final. Diem que la primera part va ser molt, molt igualada, amb poques ocasions de gol per tots els equips, encara que els locals aprofitarien una de les poques arribades que van tenir en perill. Al minut 10, quan Imanol va rebre una pilota a l'interior de l'àrea, va controlar el punt de penal i a la mitja volta ens va fer una rematada molt potenta que el porter Inestrales es va poder fer per aturar i que significaria l'únic gol que van veure a la primera part. Marxaríem al descans en aquesta mínima avantatge dels locals per 1-0 i temps de començar la segona part, als 2 minuts de la presa, doncs un corner favorable a l'Olímpic de Móra significaria que una bona rematada de cap del central Madero incorporat a l'atac, doncs la pilota tocaria al pal i s'acabaria introduint la porteria del Roquetén. Se li posava molt costa bon el partit al Roquetén amb un 2-0 en contra, però a partir d'aquí van arribar els millors minuts del Roquetén en aquesta tarda ahir a Móra d'Ebre. A partir d'aquí el Roquetén va fer un pas endavant, va fer canvis ofensius i va passar a dominar completament el partit. Va tenir la posició de la pilota i va disposar de moltíssimes ocasions de gol per a poder aconseguir el gol que sigui dintre del partit, perquè malauradament doncs, ahir els davanters del Roquetén doncs, no van estar inspirats de cada porta, van fallar moltes ocasions cares de gol, ens va faltar en certa la definició en la rematada final i aquest gol de l'esperança no acabaria d'arribar. Malauradament el que sí que va arribar en un contra de 14 minuts al final va ser la sentència definitiva, ja que l'Olímpic de Móra al minut 78 i Manol un altre cop doncs, recuperava una pilota en defensa, creuava tot el camp, es plantava sol davant l'Iniesta i amb molt bona definició marcaria el definitiu 3-0. Faltaven 12 minuts per al final, el Roquetén, tot i que ho tenia molt costa ho va seguir intentant, lluitant fins al final, van disposar encara en aquest tram final de 3 ocasions bones de gol, però el definitiu ahir no era la tarda dels davanters de Roquetes i malauradament doncs, no va poder aconseguir res positiu en aquest moment al Móra d'Ebre. En resum ràpid, en una frase, diem que la definició i la contundència de les altres van acabar determinant el partit a favor dels locals en aquest maig. Una lliga de tercera catalana que a 10 jornades de la final encapçala ha hagut ara un altre canvi de líder, ara l'encapçala el Batea i el Josep Maria que tenen 46 punts, molta emoció en aquesta part alta de la lliga, seguit de ben a prop del Pelló que té 45, el Fix és quart amb 43 i el Roquetén el trobem instal·lat a la 12a posició en un bagatge de 33 punts i 34 gols a favor i 38 en contra. La Lliga la tancaria el Sant Jaume amb 21 punts, el Masdenverge amb 17 i l'Alcanà, proper rival del Roquetén que encara no ha puntuat. El que farem és repassar la propera jornada que tenen els equips en competició. Direm que l'equip Prebenjamí aquesta setmana sí que tindrà partit de Lliga i anirà al camp del Tortosa Blanc el dissabte dia 16 en una hora que encara no està confirmada. Quan el Benjamí Groc rebrà aquí a casa el Remolins Vítem el dissabte dia 16 a les 10:45, el Benjamí Roig rebrà aquí a casa el d'Artusa el dissabte també dia 16 a les 9:30 del matí, i quan el Benjamí Blau, el Benjamí Federat, rebrà aquí a casa el Móra la Nova, en aquest cas diumenge dia 17 a les 11 del matí.
quan l'Aleví també jugarà aquí a Roquetes contra Rapitenc KC el dissabte dia 16 a les 10:30 del matí, i l'Infantil també té partit aquí a casa contra l'Escola Delta el dissabte dia 16, en aquest cas a les 11:45. Quan el Juvenil té un derbi, aquest va al camp de l'Ebre Escola el diumenge dia 17 a les 12 del migdia. I per últim anem a repassar el partit que juga el primer equip del Club Deportiu Roquetenc, un partit que serà històric, com ara informarem, ja que rebrà la visita del Alcanar en un partit que en principi està previst per a diumenge, dia 17 a les 12 del migdia. El fet que es jugui diumenge en aquest horari pot habitual de les 12 del migdia va ser una demanda que va fer el Club Canareu, que aquesta temporada doncs està tenint molts de problemes amb que li han falta de jugadors, i va demanar al Roquetenc de poder jugar el diumenge, perquè si el partit es jugava el dissabte com estava previst, doncs podia tenir falta de jugadors per a poder formar un equip amb garanties. El Roquetenc doncs ha acceptat aquesta proposta i el partit es jugarà el diumenge, dia 17, a les 12 del migdia, en un partit que a més serà de celebració, ja que servirà per a estrenar de manera oficial la nova gespa que s'ha col·locat al camp annex del Estadi Municipal de Roquetes, ja que el camp ja està disponible. De fet, els equips ja estan entrenant i el futbol base doncs ja ha pogut jugar algun partit, però aquest diumenge serà l'estrena oficial, la prova definitiva, en aquest partit ja oficial de Lliga del primer equip, que jugarà en aquest camp de gespa artificial que ja queda estrenat definitivament. Per tant, convoquem a tots els socis i aficionats del Club Deportiu Roquetenc que vinguin aquest diumenge al migdia a veure aquest partit, que sens dubte serà històric, que serà el primer cop que el Roquetenc jugarà un partit com a local en un terreny de joc de gespa artificial, que de moment, per lo que els comentaris que ens està arribant de la plantilla i dels equips que estan entrenant, estan en perfectes condicions i que sembla que serà una instal·lació magnífica tant per al futbol base com per al primer equip, i que garanteix el futur del Club Deportiu Roquetenc. Insistim, convoquem a tota l'afició per aquest diumenge al migdia en aquesta estrena de la nova gespa. Estiguin també atents al Facebook i a les xarxes socials del Club Deportiu Roquetenc, que s'informaran si a part del partit també se fa algun acte també protocolari per a commemorar aquesta data, que serà històrica per a l'entitat del Club Deportiu Roquetenc.